Ai. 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 Doraemon. Nobita, ara no, sisplau, que estic menjant. Doraemon, necessito ajuda, sisplau. Un moment, sisplau. Molta teta. Doraemon, no pots simplement ignorar-me. Em fa mandra fer un guió i ara he de fer un vídeo de racó català per no escriure'n un i és un pal i a sobre m'estic copiant del Mr. Jagger i no sé si podré penjar això del Doraemon perquè potser m'ho tiren per copyright i és un pal i és agost, em fa Calla, mandra borinot, tot. aviam, en què em puc ajudar ara? Una planta màgica. Realment la planta màgica no serveix per res, però te la pots fotre pel cul mentre graves el següent vídeo. Que bé, me la ficaré pel cul ara mateix. Ei, que abans l'he de netejar, que l'he utilitzat jo! Sí, això és un vídeo de racó català i la quarta paret no existeix. Top careta. Bé, la majoria que hagueu clicat en aquest vídeo sabreu què és, però pels que no, Racó Català és un web en català de notícies que té un apartat de fòrums on bàsicament s'hi reuneixen la majoria dels incels i bàsicament la calanya guai, no? La cremeta de l'internet en català. I anem a veure si durant l'agost tampoc descansen i comenten alguna cosa per les xarxes. Vale, a recents trobem aquest. He de fer un trio i estic cagat. No entenc per què hauria d'estar cagat, si tots els de Racó Català aparentment són sementals, però bueno, potser ell és un raconaire honest. El problema és que jo soc molt tallat per aquestes coses i si ja em costa de normal, imagineu la situació d'haver d'entrar a una habitació, per a més entri la 1 del migdia que ni tan sols puc beure alcohol abans perquè no m'entra. Vull dir, tampoc cal anar begut. Et pot passar com la cançó dels Dead Kennedys, Too Drunk to Fuck. Amb el meu amic no ens tocaríem i suposo que pactarem una miqueta la coreografia. Hòstia, imagina't això de practicar, no? Dos tios despullats en plan en dues eleccions com practicant en plan com apartant-se l'un de l'altre. M'imagino com un combat d'esgrima, però en comptes d'espases són els seus propis penis i ningú vol tocar-se l'un a l'altre realment. M'estic imaginant l'escena, o almenys la conversa, i és com en plan tensió homoeròtica en plan molt forta. Si el dia abans veig que pesa més l'ansietat que la motivació, ho deixaré estar i que algun altre afortunat ocupi el meu lloc. I arribats a este punt és on entra en joc el nostre amic Florenci. No, Florenci era el que estava malament del cap, oi? No, aquell no. Òbviament ha de vindre el fucker, no? Aquell que era com... M'he follat a 800 dones. Atenció perquè tenim una notícia d'impacte. El govern de Corea del Nord compra gossos de més de 15 quilos. Us estareu preguntant per què, no? Concurs per veure quina és la pròxima mascota de Kim Jong-un, nova selecció nord-coreana de gossos d'atura, però es veu que és per això. Per abastir els restaurants de Pyongyang. Qualsevol propietari d'un gos de més de 15 quilos està obligat a vendre'l a canvi d'un val que es podrà bescanviar per arròs xinès a partir de l'octubre. Si era una notícia, la font és Canaletes, i si era un acudit, era lamentable. Sí, li dic. Vale, vinga. Adéu. Re, que ha trucat Jordi LP de l'any 2006 i vol que li tornis el seu acudit. Anem amb una mica de crítica de disseny gràfic. Així dona gust pagar impostos. Anem a analitzar per separat els cartells. Aviam. Platja. Sense parasol. Uf, amb nevareta. Buida. Uf, un estiu sense... Uf, protegeix, refresca't, hidrata't. He de dir que a mi m'agrada molt, jo soc un fanboy del flat design, no? La moda aquesta de fer-ho tot molt minimalista, però quan complementes un cartell de flat design amb un lema que podria haver escrit un nen de 3 anys que amb prou feines s'aguanta sense cagar-se a sobre, tenim un problema aquí. Imagina't si aquesta mateixa gent fes el cartell de les eleccions de la Colau, per exemple. Barcelona, Convergència, uf, tramvia diagonal, desnonaments, uf, n'hi ha més, 40 graus, uf, esperant el bus, uf, anar a la piscina. Què és això? Què és això? Sembla un nen tornant de l'escola i explicant en plan el que ha fet a les vacances. Bueno, vam agafar el bus i vam anar a la piscina i, bueno... No sé qui és qui porta el tema cartells a la Generalitat, però els estan marcant un gol del tamany de qui porta els cartells a Madrid o a Barcelona. Aquestes campanyes encara ja tenen més gust. Hi ha una que sí que està més currada, però que fot una miqueta de mandra també, que aquí estaré d'acord amb l'OP, que és la del Brain. Que xulo és aquest vídeo de TikTok, però ja l'has vist per 5è cop. Mòbil, immòbil, enganxar-se a Curiós que no haguem trobat al canal de YouTube oficial l'anunci que on culpaven del sexting a les ties, bàsicament. Penses enviar unes nudes, rolaran per instant 2 o 3 minuts, si vols fer-te la sexy. Bueno, millor digue-li al fill de puta que no la ruli per Instagram també, no? Poder és millor dir-li a l'imbècil al que li envies les nudes perquè creus que tens confi, doncs que no la ruli, no? Aquesta he d'estar d'acord que aquesta és demencial.
Ostres, recordeu quan tothom es feia les fotos en plan tapant son ull donant suport a l'esport femení? Bueno, potser no era el millor moment perquè Pere Aragonès, Torra i sobretot Miquel Doberman Buch es tapessin un ull després de la repressió d'Urquinaona. Una miqueta lleig. Aquí no se m'acut res graciós per dir o fer, però sí que posaré 5 segons de la cara de Miquel Buch amb gossos bordant de fons. Uf! Glu, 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 glu. Aquesta campanya està enfocada a gent amb 3 neurones. Vale, penya, hem de fer una cosa que sigui transversal, que l'entengui la gent d'aquí i la gent guiri. Què heu pensat? Buah, i si ho fessin tot amb onomatopeies? Uau! Realment, això és en plan de nivell de preescolar, però no de disseny, sinó de missatge. Quin país de subnormals aconseguiran que sigui igual la desaparició de Catalunya. Comentar això a Racó Català probablement és blasfèmia. Hi ha aquí una persona que ha fet una lectura molt equivocada, probablement, dels cartells, però després recordo que no tots els catalans són així d'idiotes i que el problema és que hem sigut parasitats pel càncer que parasita el món, el progressisme. Un cartell que sigui en plan helvètica, amb 2 o 3 colors, ja directament progrés. Ves que no busquen això, Potser busquen que els nens creixin associant català amb ridícul. Bueno, això és una mica subjectiu perquè hi ha una subjectivitat amb el terme de què li sembla ridícul a cada persona, però hi ha certes persones que estan fent un esforç molt heavy. Atenció perquè tenim debat urbanístic. A Barcelona li manca un riu que la travessi pel centre. Ara que està establerta la ciutat, ara que ho tenim tot muntat, és quan ha de travessar-la un riu pel centre. Clar que sí. Totes les grans capitals europees, també Lleida, Girona, Tarragona i Perpinyà, tenen un riu que les travessa més o menys pel centre i que els atorga certa majestuositat. Barcelona no. Ens hem de conformar amb el Llobregat i el Besòs, que no passen pel centre i, sent sincers, no són un Onyà, un Segre, un Sena o un Tàmesi precisament. D'acord, però quina és la solució, doncs? Tirem mitja ciutat a baix i hi fotem un riu enmig. Canalitzem aigua i fotem una riera... Fem una riera com la de Terrassa. Quan passejava per Terrassa l'altre dia vaig pensar, no, saps el que li falta a Barcelona, tu? Una riera. Més notícies d'impacte polític. El Partit Comunista dels Comitès Catalans vol presentar-se a Amposta. Ara estareu pensant el mateix que jo. Què collons? No m'importa això. Però quan veieu qui és el que es presenta, Albert Santín, natural d'Amposta, que és bàsicament l'Stalin català. Vull dir, el paio és d'Amposta, però sembla que l'hagin tret de la Rússia de la dècada dels 30, és flipant. Vull dir, mireu aquesta estètica, mireu el bigotito, el repentinat, tio, l'ampolla d'aigua amb l'etiqueta de Lenin tapant-la del fabricant, el bust de Lenin. Les vibres d'aquesta imatge em recorden molt a la d'aquesta altra imatge d'un pàrquing a Bielorússia. És ben semblant. Aquest bon home ha sigut mencionat fins i tot pel mismíssim Santiago Armesilla, que bàsicament al moment de veure una bandera catalana i una bandera comunista al costat, doncs una mica més li dona un parraque, no, el tio? És ben bé com si fos el Cao de Venus de Catalunya, tio. Òbviament, a Racó Català, bastió de l'ultradreta, tendeixen a ironitzar. Triomfen segur. On instal·laran el Gulag? A prop de Cornellà, crec. Ara mateix a Cornellà hi ha un edifici que podria quedar habilitat per agafar i fer un macro Gulag, si algú el necessita. És bastant ampli i dona lloc per 40.000 persones o així. Podríem posar-ne uns quants. Coneixeu aquest youtuber mestre paleta català, no? Vols dir que tenim la nostra pròpia versió dels indis, aquells que construeixen en plan les cases i les piscines aquelles amb les seves pròpies mans i tal? Li diuen Ramon Guarda i ja fa anys que tira penjant contingut per ensenyar com fer la feina de l'obra, incloses formes de construcció típiques d'aquí. Aviam. Uau, la intro. Versió en català. Sí senyor, joder. Canal Malaya fotent-li a tope el contingut jove, tu. Introducció. A mitjans de l'any 2019, Robert Mas Fuentes, de professió paleta oficial primera, resident de Maresme... aquesta part s'ha de saltar a tothom, Així la penya durarà 2 segons al teu vídeo, Mireu tot el que ha de llegir, tio. Vull dir, si ho fas sense que li doni un ictus, jo crec que haurem guanyat. Sí, senyor. Clar que sí. Això és com motivacional, tio. Quan un ensenya, 2 aprenen. Això és el que volem veure. Això. Llavors, aquí es farem un forat. Toma, mira quina broca, tio. Ole, ole. Mira quina transició, mare meva, tu. Això és preciós. Això és com un episodi del Brico Heroes, però si l'hagués fet un seguidor del Virgili. Mira. Mira la curva, mira. Pam! Míralo. Ramon, heroi. Caixa d'escala.
espai en què se desenvolupa l'escala. No fotis. Això entra a l'examen o què? Ai, no, espera't, que li han fet un diagrama dels vídeos del seu canal i han descobert que bàsicament té 4 vídeos cantats en català i la resta són en l'idioma de Castella. Un altre heroi del contingut en català es passa al castellà només per les visites, em sembla molt trist. Ramon Guarda Parera, tu. Cancel·ladíssim. Senyores i senyors, m'han fonat. Vídeos d'en Ramon, número 27. És millor en castellà. Estamos en el año 2020 y hoy en día se están realizando muchos cambios de bañera por plato de ducha. Sí, senyor. Algunes Està parlant veces, tothom, por mala aquest any és el canvi de por presupuestos plats de muy dutxa. ajustados. Lo que no hay que hacer. És que això de que tingui l'accent català tan marcat em sembla fantàstic. Colocar los azulejos o rasillas ¿Cómo que sin rasillas? ajustar todo el revoque. ¿Cómo que rasillas? Di racholas, tío. Di las racholas. Poner las racholas, tío. Se deben hacer así, o sea, tal como pongo en las imágenes Jo siguientes. crec que d'aquí Todo para la evitar penya de Star Wars problemas va treure la de inspiració humedades. per la intro del text que anava en plan cap al fons. Bé, i fins aquí perquè jo crec que ja m'he avorrit bastant de racó català per avui, ja n'hem tingut suficient. Si voleu que faci més racó català o si voleu que visiti algun fil icònic o alguna cosa així, deixeu els comentaris i, bueno, i això. Més vídeos quan em surti d'allà. Xau, xau. Ah, què cony faig amb les mans?